A la meva casa, l'aplec de Canòlic era una festa molt esperada. Ja a la vigília ja començàvem els tràfics, el meu pare a preparar la llosa per fer la carn a la brasa, que anàvem a dinar al bosc, i la meva mare també a preparar la cistella, tot el que fes falta. Pujàvem a peu de Sant Julià, ara ja pugem de Bicisarri, i sempre a la missa de 10, que per mi és una missa molt emotiva i que em recorda molt totes les persones que falten. I després ja hi havia la benedicció del terme, els pans, la benedicció dels pans, i llavors ja marxàvem cap al bosc a dinar. I, amb la família, tots i amics, dinàvem i després ja baixàvem a berenar, era costum a la Font de Ferro. Després del rellotge es va perdre i ara quan sortim del bosc, que acabem de dinar cap allà a les 7 de la tarda, baixem i ens trobem a l'església amb les famílies que han menjat a la casa de Canòlic. I llavors tornem a entrar a resar a la Mare de Déu que ens ajudi, a 3 Ave Maries i cantem els gojos. I acabem la festa aquí molt contents i contents de poder-hi pujar cada any. A la vigília de Canòlic, mossèn Didac sempre em deia que es recordava molt del meu pare, perquè tenia costum de baixar a confessar-se, que encara era un home creient, però tampoc molt practicant, però no hi faltava mai a confessar-se a la vigília. Ell em deia que anava a expurgar la prunera i al mossèn Didac això li feia molta gràcia.